Bueno, més nada, moltes gràcies per haver vingut, malgrat l'horatge que està fent aquests dies, a la segona edició de la taula redona que fem d'una campanya que des de la Unitat d'Igualtat fem tots els anys amb la major de les il·lusions. La campanya s'anomena Líderes Rurals a la Vall d'Albaida i aquesta campanya pretén visibilitzar les experiències, projectes i vivències pedants de la nostra comarca que contra tot tipus de pronòstic han tingut l'atreviment i han bastit amb valenta tenacitat els seus projectes professionals i de vida, fent front a nombrosos entrebancs que patim les dones en entorns imminentment rurals com el nostre. Desenvolupant aquests projectes amb molt de valor afegit, mostrant formes de fer pròpies, duent endavant projectes transformadors arrelats a l'entorn. En aquesta segona edició presentem projectes que posen al centre l'expressió del sentit més profund, l'estima per les altres persones, per les arts, la creativitat i l'estima al territori. Vides de dones que dibuixen un món millor. Si no puc ballar, no és la meua revolució. Emma Goldman. Aquesta campanya té un format, tenim dos formats diferents que composen una exposició que bueno, l'any passat ja va rodar per els centres educatius, socials i culturals de la nostra comarca i que recentment tindrem a l'abast de tot el món, de tota la ciutadania, un formulari d'inscripció per poder demanar aquesta exposició i avui tenim l'oportunitat de sentir a viva veu els testimonis de les quatre dones que són les nostres líderes rurals d'enguany. Elles són Lluci Juan Sánchez, amb el seu projecte Lluci Juan Art Visual, Aurora Sánchez Espí, directora de l'orquestra Súbitus, allà lo de Malferit, Eva Tormo Cerdà, projecte Portearte, Eva és l'última, i davant d'ella està Mireia Tortosa Borrell, amb el seu projecte Tendur o Tendur Elèctric. A continuació, per conèixer més a fons a les nostres lideresses, farem un torn de preguntes generals. En primer lloc, ens agradaria que en un parell de minuts cadascuna es presentàreu, parlàreu dels vostres projectes, de com van sorgir aquests i de quins valors conjuguen per a vosaltres. Si vos sembla bé, comencem per Eva. Hola, pues, jo sóc Eva. Vaig néixer a Cocentaina, però he viscut a Palomar fins als 20 anys. Després vaig viure a Canícora, i ara visc a Atzeneta. Així que a vegades quan em pregunten d'on soc, jo dic que soc de la Vall d'Albaida. Vaig estar estudiant també així a Ontinyent i a 16 anys jo vaig deixar el batxiller perquè no tenia clar el que volia fer. Estava en una edat que no sabia i me'n vaig anar a lo més fàcil que era anar a una confecció a repuntar. Allí quan portava un any me'n vaig donar compte de que no era, que no volia estar tota la vida així, que m'agradava molt cosir i que era, però que no volia passar-me tota una vida cara a una màquina fent 12 hores. I a partir d'ahí pues, vaig fer un cicle de textil en Alcoi. I ahí em va obrir a mi el cap. A partir d'ahí que va començar, era tintura i estampació, pues, vaig començar a tintar camisetes, entonces vaig començar a vendre en concerts, fer pulseretes de fil, pues, bueno, tot, va ser tot un començar així. Vaig comprar una màquina de cosir i poquet a poquet pues, vaig anar fent tot el que m'hicia. Crec que és un món inacabable perquè pots crear de tot el que vulguis. I crec que també és el que sempre dic, que així tenim molt de textil, però també es pot, no sé com explicar-ho, no sabes són ja els rituals, que també pots fer moltes altres coses, com ara també està molt els teixits, no sé com es diu, els tècnics, els teixits tècnics, estan també aplicant i estan entrant en molt de teixit tècnic, que crec que és prou important per al futur. I un poc això, jo sé, jo faig mercats medievals, també venc online, tot això va ser un poc a partir de la pandèmia, vaig començar en les redes socials, perquè jo els meus punts de venda era així una fira i vendre directament.
però a partir de la pandèmia, que va ser tancar-se en casa, pues ahí vaig començar a fer més publicitat, un poc a fer més fotos de tot el meu treball, del procés, perquè clar, quan anés una fira, tu vas a una fira, ho mostres i ho vens, i hasta que vas a casa i seguixes per a l'altra. Però clar, de restar en casa no tenies aquesta possibilitat. I a partir d'ahir crec que les redes socials han fet molt i la meva... jo tinc ara molta, quasi més venda online que quasi en... Sí. Encara que és molta feina que no es veu, el tema de les fotos, el publicar tots els dies, el estar ahí, això també és molta feina, és quasi més que cosir. A mi m'agrada més cosir, i a vegades que passen hores en l'ordenador, editen, publicen, però és el que t'apara. I no sé si voleu preguntar alguna cosa i ja després. Sí, si voleu fer una primera cosa, vale. O si voleu preguntar alguna cosa més. Pues bueno, jo soc Mireia Tortosa i bueno, vaig crear Tendur, que és el meu grup de música. Abans era només jo, i continua sent el meu projecte personal musical. I bueno, tot això va sorgir des d'una habitació, no? O sigui, jo des de ben xiquitina a mi la música sempre m'ha agradat, però bueno, meus pares pues, me duien per la via tradicional, no? Per pues, el conservatori, postal, i no n'hi havia res que empastara amb mi. Tot m'acabava de... no m'acabava d'agradar, o m'avorria, o no era lo suficientment constant tocant com per acabar tocant un instrument com cal. I finalment ma mare em va dir, pues, mira, t'agarres la guitarra de la mama i fas lo que pugues. I va ser així com vaig agarrar la guitarra, mon tio em va ensenyar. A poc a poc vaig anar composant cançons i tot era una qüestió molt íntima meua. I ha sigut el meu diari personal, però s'ha convertit en musical. I bueno, amb molts anys de paró, creant però d'una manera molt dispar, de cop a repent, en 2015 vaig decidir que volia formalitzar-lo. M'han ajudat moltíssima gent, sobretot gent que me volia, no? Moltíssima gent tampoc. Igual eren tres persones clau, però després clau en la vida que te diuen tira això endavant, que val la pena. I llavors vaig començar a creure-me un mes, vaig comprar una guitarra bàsica i vaig començar a tocar per ahir. A partir d'ahir, bueno, van passar 5 anys fins que vaig treure el primer disc i després del disc les coses semblen que van molt, molt millor, molt més rodades, és a dir, ha sigut ja un poc la formalització del projecte. I bueno, Tendur el que pretén a través del seu nom, que si no en tinguin coneixereu més la paraula, que és el braser, no? És la mesa camilla, pretén crear en cada concert aquesta sensació que no vull que se m'oblide a mi, que és l'intimitat amb el públic, perquè jo la necessite. Jo per a poder exposar-me tant com m'exposi amb les meves cançons, que són vivències pròpies o experiències i això. I ara tinc la sort que la gent que forma banda amb mi pues són tres persones meravelloses que m'estan apoyant i respectant i sumant a les cançons que jo ja havia fet amb molta gràcia, la veritat. I això. Molt bé. Passem a Aurora. Hola, jo sóc Aurora, sóc també Marimets, sí. Podeu portar-los, podeu penjar-se la mascareta? Sí. Para la micro. Sí. Bueno, pues hola, jo sóc Aurora, sóc d'Agullent i sóc violinista, vaig estudiar violí i sóc professora de música. I el meu projecte, bueno, dic meu projecte, però realment no és meu sol, este projecte va néixer de la il·lusió d'uns pares de quan donava classe de violí en Aielo de Malferí, pues, allí donava violí. I els xiquets pues, tenien ganes de tocar en grup i no n'hi havia només que la banda. Entonces, clar, al tocar el violí necessitaven tocar en grups, en un conjunt de corda. Allí vaig començar fent unes classes de conjunt i després els pares, juntament amb el director de l'escola, als que realment els tinc que agrair que tingueren aquesta idea, pues, ells,
ho van estudiar tot i van pensar que era una bona idea formar una orquestra perquè realment n'hi havia prou d'alumnat i també igual de cello, i em van proposar a mi de directora. I va ser pues, un repte, no? De dir, jo realment no tenia nocions de direcció, simplement sí que tenia una base en la que, clar, al formar part de distintes orquestes, pues, vas aprenent dels directors que tu tens davant. I en això, i un poquet d'il·lusió que jo tenia i sobretot la confiança dels pares que van depositar en mi, pues, van fer que jo em decidira a dir pues, avant. I després ja vaig fer cursos de direcció per a poder portar-ho endavant. I encara estem així. I no és això. Gràcies. Moltes gràcies. Sí. Hola. Pues yo soy Juan, soy de Aielo y el meu projecte ven anys de les arts plàstiques, però clar, les arts plàstiques avui en dia embarquen moltes formes d'expressió, no sols les plàstiques tradicionals de dibuix, pintura, escultura, ta ta ta. I clar, al final el meu projecte de, bueno, d'art visual, que sóc jo, vull dir, està vinculat a la meva vida i va definir-se a poc conforme estava transcorregent. Vaig buscant les formes d'expressió i les tècniques i mitjans que me possibiliten expressar el que jo vull i aconseguir el que jo vull, perquè el que jo faig no és una qüestió simplement estètica, sinó busque una relació amb el territori, amb la gent i fins i tot el canvi social, si és possible. I clar, és d'ahir, doncs, lo xulo és que pot entrar tot. Els meus projectes són molt variats, per exemple, les ferides del taller és molt personal, és una història de la meva biografia, de quan jo vaig estudiar Belles Arts, però vaig acabar el 2012 en plena crisi i no me'n vaig anar d'Erasmus perquè, vull dir, entre altres coses, pues no volia, tenia una situació en casa un poc complicada i me'n vaig tornar al poble. Després, i clar, tota la meva trajectòria ha estat molt vinculada al poble i em diuen, no, és perquè t'agrada, no? Sí, és perquè m'agrada, però també és perquè, vull dir, el meu poble no és millor que els altres, és el meu i vaig a fer com a ciutadana que sigui un lloc millor per a totes. I a partir d'ahir, lo bonic va ser trobar-se amb gent que compartíem inquietuds, il·lusions i que va fer possible tot això. Entonces, jo sí que estic, diguem, solo porto la càrrega dels projectes, però estan molt oberts i intento que la gent se'ls faci seus i s'identifique i se senta com a propis. I en tot aquest procés, pues, també passa el tema de la formació, que sí que va ser en Belles Arts. Després m'he anat formant en diferents àrees, perquè no és sol és crear, vull dir, és mostrar-ho, és conèixer el mercat de l'art, que també és una altra cosa, que no és això, però sí que està vinculat, i és un... Realment com que la cultura és tota la nostra vida, és la nostra identitat, és el nostre territori, la nostra història com a societat, pues n'hi ha molts factors i bueno, jo espero poder anar gaudint-ho i descobrint-ho i aprenent-ho cada dia més i poder transmetre-ho. Primera ronda superada. Després la segona. Vale, la segona sí que ens agradaria, que tal com heu fet en esta primera, que ens parlàreu un poc de les pors o entrebancs que vau haver de superar a l'hora de decidir portar endavant, no? Alguns projectes que primer naixen com una il·lusió, no? O com de vegades un hobby o una passió, no? I es converteixen en un projecte ja a un àmbit més professional. Un poquet, quines pors vau haver de superar, quins entrebancs, quina sèrie de dificultats, i si creieu que aquestes van ser més pronunciades pel fet de ser dones. Comencem ara per Aurora, que així ho anem. A veure, entrebancs, com he comentat abans, clar, jo no tenia nocions de direcció. Aquesta és la por que més em feia, el saber
portar l'orquestra endavant. Però això va ser pues, fent cursos de direcció i també del que he comentat abans, basant-me en el que jo havia viscut estudiant en la plantilla de les orquestres, perquè quan estàs en una orquestra aprens moltíssim, moltíssim, de com... és un poc, el director en aquest moment està donant una classe, per tant, tots els assajos, ells eren lliçons que a mi ara actualment m'estan ajudant. I pel comentari del entrebanc de fer de ser dona, és real que la dona fins fa molt poquet no era molt visible en la música i més com a directora. Però és cert que no, mai he tingut ningun entrebanc per fer de ser dona. Al revés, he trobat molt respecte en el meu cas. Afortunadament, vol dir que estem canviant. Molt bé, seguim amb Mireia. Pues, a veure, en el meu cas, entre bancs així, o sigui, ports, no? Les ports, com sempre he dit. A veure, les ports no, en el meu cas no venien des d'un punt de vista econòmic, perquè eren més, jo ja tenia una faena, no? Ja estava com més assentat, no? A nivell laboral en altres coses, sinó que l'aport venia a ser per quan fas un bolo, qui vindrà? O sigui, si vindrà gent a voret. Perquè és com, ostres, estaré ahí fent, no? Com donant la vara en xarxes, no? Ahí dient a la gent que vinga i tal, i després... És com una espècie de validació social, no? Que te desperta molts monstres, sobretot si, per exemple, no has tingut una infància, com és el meu cas, molt social. Arriba un punt en què de cop de repente te tropeixes en que veus fantasmes de... Pues no eres ningú, no vals per res, que jo crec que tots i totes en algun moment ens han vingut al cap, no? Pues és un poc igual, en una superexposició, perquè eres tu contra el món, no? I que és un poc el que jo evite en el concepte de tendur, no? Sí, com a tal. Aixina que sí, primer pas va ser un poc aquest aport. Després l'aport al disc, també. Vaig tenir la sort que el disc en aquest cas el vaig tenir que fer amb col·legues que m'animaven molt a fer-lo i a treure-lo i tal. Però la meva por era, ostres, tots aquests diners que jo estic invertint, això va servir per algo, o sea, era com que necessitava molt d'apoyo darrere, a més va pillar una època vital molt baixa, anímicament, i em va costar moltíssim tirar endavant el disc. I la veritat és que en el meu cas el recolzament social ha sigut bàsic. I res, i després ja foretes del tipus pues, burocràtic, no? De, ostres, estic facturant això, però no sé si ho estic fent bé, la firma que em dirà després, saps? Que... Són pors perquè no ho has fet mai i l'estàs enfrontant i no busques assessorament legal i és com que eres tan res, eres tan poca cosa per a un assessor legal que és que no ens interesses com a clienta, no? No sóc una persona que faig 20 bolos al mes. Entonces, és com molt autogestió tot perquè no eres ningú per moltíssima gent. Entonces, els entrebancs més grans són això, no? El fet de no tindre un segell darrere, no tindre... No sé, és un poc... Però alhora també és un avantatge enorme això. I per altres coses, no? Més creatives i tal, que te permet o de triar on toques o de triar per a qui toques i el que vas a cobrar quan toques i coses així. No? I per últim, era l'esport, sí? Ah, sí, sí, per tindre, sí, pensava que... Per ser dona... Per fer de... A veure... Correcte. No ho sé, i m'agradaria pensar que no, perquè no sé a les moses quines és el que ha passat, no? O sigui, en algun moment no se m'ha volgut programar perquè he sigut dona o el que siga, però sí sé els entrebancs que té el món de la música,
a nivell de programació, per exemple. No sé, sempre se prima a l'hora de fer... Hasta fa 4 dies, no? La sort, com diu la companya Aurora, que és una passada això, els deberes, i és com... rebenta el cap, no? De, sobretot les dones que ja ens han antecedit, és que avui dia n'hi ha molta gent que lluita perquè això canvi, i se nota. I se nota a l'hora de programar-te, i se nota a l'hora de comptar en mi. Entonces, la cosa està millorant. Anem a en Beba, que precisament també comentaves, no? A les preguntes que li van fer en un inici, no? Aquests problemes amb la burocràcia, que era una de les teues ports més profundes, no la vora llançar-te, no? A nivell professional, allò que era també la teva passió, sinó a aquests entrebancs que suposen un lloc per a nosaltres, no? Clar, clar. És que jo no tinc por de mi mateixa, jo sé que puc anar fent, o jo he crescut tant poquet a poquet que jo mai m'he trobat moltes dificultats perquè jo mateixa he anat un poc acoplant-me a les situacions. No? Però clar, el problema de ara trau el carnet d'artesà i te posen unes complicacions i unes... No sé, tot el tema burocràtic per a fer la web, els pagos, els tals... És una manera tot de pagar. Per a mi això és el pitjor. El papeleo. Lo demás, a controlar, jugar la maquineta y a conducir a la antigua, pero cuando es que pasa, no era tu entrega, eso es lo que yo no veo. Pero lo demás yo tomo el de la verdad que después en les fides, sí que es de ver es que en les fides medievals o en les fides de artesanía, pues al principi no cobraven massa, després es va fer tot com un monopolio, hay moltes empreses que, bueno, no sé, con algún poquemo, pues que paguen. Abans inclús et pagaven per anar a una fira i ara tens que pagar un dineral per anar a vendre. Clar. A part de pagar el teu seguro, el teu autònom, el seguro de responsabilitat civil, ja sabem com està el preu de la gasolina, que així de casa jo quasi que vaig a quedar-me la venda online. No, però a mi m'agrada més vendre en directe, perquè sempre pots explicar a la gent i pots... Clar, no és igual, no pots tocar les prendes. La gent la va trobar-se, és que online és molt difícil, ja al principi diria, però quan expliqui jo ara, és difícil. Però sí que és de veres que la gent està fiant-se més o que està canviant tot aquest procés de ventes. És com que has d'afiançar molt més, no? La part de difusió, la part de marketing, no? Sí, i això no és una cosa que a lo millor jo domine o que jo domine, doncs a lo millor la màquina, jo... M'agrada això, no? A lo millor el tema de fotografia, bueno, pues, també m'has passat a lo millor que si tens que fer publicacions o mostrar el teu producte, pues a lo millor jo faig el que puc. No vaig a contratar una persona, no tinc suficient per a que em porti tot aquest tema. Que sí que la gent ho fa i que ara, pues no sé, a mi en un futur tindré que plantejar-me. Però de moment, mentre jo puga, és que si no, jo tindria que explicar-li la meva idea de com fer aquesta foto, no sé, jo crec que tot va molt relacionat. Tu estàs fent la prenda, i ara millor me'n vaig a córrer i veig un arbre i dic, pues este arbre pensaria, saps, és un poc, com explico jo això a una altra persona? Però això a mi m'agrada tot el que passa per mi. Però això és un projecte que tinc, soc jo, i tampoc vull que cresca molt, jo estic bé com estic. Perquè, pues, no sé, és que crec que és un poc difícil tindre d'explicar com voldries. No sé, tu per exemple com a grup, a lo millor sí que tens que estar molt com penetrat en el teu grup per a que entengui com vas transmitir. Sabeu que la teva paraula la tinc jo. Clar. Però tens que estar molt compenetrat perquè tu també estàs dient que vols expressar unes coses i això jo crec que passaria en així més casos. Casos, perquè tu vas transmitir algo que tu ho sents tu. És molt difícil transmetre-ho a una altra persona que t'ho transmet. No sé si m'ho expliqui bé. Passem ara, si vos sembla, a la segona ronda. Dic que... Els entrebancs, la qüestió de gènere i com tot això ha afectat. A veure, jo, com que tots els meus treballs reflexionen molt sobre l'identitat o individual meva o col·lectiva del grup que estic, en el que estic treballant, la qüestió del gènere la tinc sempre present,
val? I la tinc sempre present també des de diferents visions, val? Des de la construcció social, del gènere, de com això ens condiciona, i clar, a partir d'ahir també pues te dones compte de moltes coses. En els meus inicis, que igual no tenia tan clares aquestes coses, perquè ja són uns quants anys, val? Jo crec que la qüestió de gènere sí que afecta molt, perquè també, vull dir, hem parlat un poc de trobar aliances, i fins que no les trobes no pots tirar endavant. I si en casa no tens un xicotet que diu que perquè sigui tan portat, tan dut, perquè bueno, jo que tinc que ma mare la batalla de fer-me funcionària, de trobar-me les ojos, vale? Vull dir que estem aixina. I si no, no va fer la carrera, que això és una altra. Bueno, entonces jo sí que ho tinc molt present i moltes vegades enfront de fins i tot el conflicte. Vull dir, les ferides del taller és un conflicte que jo no sé si l'haguera tingut, si haguera sigut dona, si haguera nascut en altre temps, vale? En un context de crisi, si haguera nascut en un altre lloc, no en un lloc rural. Vale? Vull dir, que sí, que són molts condicionats, però el de gènere està també. Per exemple, això, el fet de vindre's al poble i a partir del poble impulsar un projecte cultural. És que estàs fora del circuit cultural. I això, vull dir, mono, és un entrebanc afegit al del gènere. I després, totes les descomplexitats del sector, des de les burocràcies dels autònoms, fins a entendre com funciona tot l'engranatge, fins que no hi ha un circuit expositiu, o que les exposicions són, o de molt baix nivell, que són voluntariats, vale? Vull dir, en quant a professionalització, són voluntariats o hi ha les que estan més o menys professionalitzades, és que és superdifícil accedir a elles. Pues jo crec que sí, que com a dona és un poquet, és que sempre hi ha, i és que analitzes les exposicions, les convocatòries, és que us diria, igual una convocatòria se presenta amb més dones però acaben sempre seleccionant a homes, però és que hi ha molts factors, és que jo sé de portar un quadre a un concurs, vull dir, si no tinc la mínima infraestructura de presentar la convocatòria, carrega el quadre al cotxe, porta-la cap allà, que tot això, al final és una inversió, més o menys, vale? Pues bueno, si no la tens, pues no ho pots fer al final. I crec que en aquesta qüestió, pues sí, el fet de gènere pot ser molt important. Molt bé, importantíssim, no? Com hi ha una confluència, no? de diferents entrebancs i de diferents, podríem dir, desigualtats que van d'alguna forma entroncant-se, no? I van operant de manera conjunta, no? A vegades unes per damunt d'altres, per això de vegades és difícil explicar, no? Si en aquest cas pesa més el gènere, el viure en un territori, no? Així, amb característiques de pluralitat, no? Fora dels circuits culturals, un lloc on hi ha carència evident de serveis, tot això evidentment sí que ens condiciona. No ho he dit abans, però totes aquestes preguntes han estat d'alguna forma coordinades, aquesta activitat ha estat coordinada juntament amb la Unitat d'Igualtat, amb l'alumnat i professora del cicle de promoció de la igualtat, de Dies Pau Clar, que ara a continuació vos farà preguntes si en aquestes sí que aniran adreçades a cada una de vosaltres i són un poquet més específics, val? Que no són tan generals. Quan vulgueu. Aquesta és per a Mireia. Comentes que la teva música, concretament la composició de les teves cançons, les has utilitzat com a eina per expressar les teves inquietuds i circumstàncies, i en aquestes ens hem vist reflectides moltes dones. Com et fa sentir? Pues que no estic tan sola com pense. Que no estic tan a soles com pense. Això és una passada i és una de les raons per les que anime a moltíssimes dones a que traguen el que tenen dins, perquè ajuda molt a la connexió. O sigui, a que traguem dins ja no artísticament, que també, sinó també a nivell de parlar. I els homes igual, no? Que ens cal a la societat en general que parlem. Però a mi com a dona en particular, el fet de que cançons com Senyora Princesa, per exemple, quan acaben, hi ha gent dones que se m'arrimen i me diguen la història de la meva vida,
dius, collo, que fort. Diguem, és t'ajuda a seguir creient en tu i a sentir que el que tu fas també ajuda a altres, no? És possible, Mireia, que el fet de dir que te donen aquest feedback, no? O que les teues cançons que tu has creat, no? Des d'una experiència vital pròpia des de la teua atmosfera, no individual, puguen d'alguna forma ser referències o enyorar, no? Coses que totes tenim en dins, t'ajuda a contextualitzar també moltes de les problemàtiques socials en les que estem immerses. Claro, m'ajuda a créixer a mi també, clar, com a, o sea, com a persona i com a activista, no? Però des de les dones, clar, evidentment. De cop a repent plantejar-te problemàtiques noves, és que potser no... No és que no veeres, és que no eres conscient de que existien, però estaven ahí, no? O que t'afectaven, però que no acabaves tu de posar-li un nom. Clar que sí, sí, sí. Donem pas a la següent pregunta. Hola, està per Aurora. Les investigacions constaten que encara que hi ha elecció diferencial dels instruments per sexe, en la teva opinió, com és la teoria d'instruments? Penses que aquest està influenciat socialment per qüestions de gènere? Doncs m'alegra que em facis aquesta pregunta perquè és cert que la teoria d'instruments sempre s'ha qüestionat i sempre s'ha pensat que potser un instrument era més, no sé com dir, no? Més de dona o més de xiquet o de xiqueta. No sé bé realment per què passava això, perquè després jo, al llarg de la carrera, és cert que jo tinc companyes que han tocat la trompeta, que han tocat la percussió, i entre el nostre món de músics ho veien totalment normal. És cert que quan jo era menuda, ma abuela, quan vaig dir que volia tocar el violí, clar, era amb gent, violí, n'hi ha molt poqueta gent, una persona, dos, i realment jo ni sabia tampoc, jo realment volia tocar el violí perquè vaig veure la tele. Ma abuela, la dona, pues, jo crec que no sabia el millor ni el violí, pues això serà de xic, i va ser un comentari que després li va canviar totalment quan després ja tocava, però és cert que sempre s'ha fet de que el fet de la percussió per a xics, per exemple, la flauta per a xiques, però ja dic, no sé, realment crec que actualment això està canviant. De fet, les meves nebodes, que són músics també, estan estudiant, una ha llegit la trompa i l'altra la trompeta. Per tant, i la meva germana és pianista i jo violinista, que ho han tingut en casa i haguem pogut seguir la nostra... I no, elles han decidit voluntàriament el que volien tocar, però sí que, no sé, crec que estem evolucionant en tots els aspectes i este és un d'ells, però sí que és cert que al llarg de la història s'ha tingut això present. No sé si ha sigut també el fet de viure en un poble, no sé, perquè ja dic, quan estudiava jo, he tingut companys que és que entre els músics ho veien totalment normal. No sé si a les ciutats igual era distint. No sé. La següent pregunta. No sé si Ara. Ara sí. Vale. Ara? Hola. Ara sí? Perfecte. Ara, esta pregunta va per a Yuchi. Yuchi, perdó. Què penses respecte al paper que han exercit les dones en l'art durant la història? Ai, a veure... Mira, primer... Clar, hi ha que definir el paper de les dones durant la història de l'art. A veure, hem de tindre en compte que les dones, i sempre hem estat, formen part de la societat, sempre hem estat fent, sempre hem estat creant, baix unes condicions o unes altres, vale? Ara bé, el paper de les dones en la història, la història reconeu les dones, qui l'ha escrit la història? La història de l'art ha invisibilitzat les dones,
vale? Les poques que han pogut, o que han sigut dignes de ser reconegudes, vaig? Perquè la història de l'art reconeix a les dones, vaig, als artistes, vaig uns paràmetres, vale? Tenis, incidència social, perquè estaven pues, pintades en vera, els poders de l'època... Vale? Estos eren els conceptes. Fins a arribar ahir era molt difícil, però la dona era molt difícil, també. El que serien les tècniques més... més habilidoses, les dones quan han pogut accedir als tallers dels artistes molt poques perquè eren filles o perquè eren familiars dels artistes, dels mestres del taller d'artista, vale? Però d'ahir que tingueren el recorregut i el reconeixement per a la història de l'art, per al mercat, doncs és una tasca que sí, s'estan fent moltes coses i moltes dones també s'estan reivindicant a les dones del passat en un exercici de sororitat que està molt bé, val? I, però això encara està. I després, si vas a altres... quan ja la història de l'art inclou altres paràmetres que no són l'artista reconegut, afamat, que treballa per al poder, sinó que ja reconeix l'artista que ha fet comunitat, per exemple, així ja entrem a un... És que és un altre paràmetre. Llavors ja entrem en les cures, en qui ha mantès les comunitats, l'art i artesania, que sabem que són dos conceptes també que no sempre han estat igualats, avui en dia ja van diluir-se aquestes fronteres i... Bé, doncs això, les dones hem estat sempre. Podries dir-s'hi aprofundir un poquet més, no? Per a mi se m'acorda ara, no? Com un dels contrastos, no? Moltes vegades, no? Està la figura del geni creador i la musa, no? L'ésser passiu sobre el que el geni crea. Correcte. Este també era un altre, que les dones no eren mai, no eren mai subjecte polític, no eren mai creadores. Eren sempre objecte d'inspiració, excusa d'eren, sempre un altre, però era el geni. I això és que... En la construcció d'aquest concepte de geni ja anava implícit, val? I la inspiració i tot això, el geni atormentat, el geni que no ha reconegut en la seva època i després en la seva mort, però bueno, sabem tot aquest misticisme que hi ha, no? I clar, i les dones sempre quedaven com a muses, però ara no, ara les dones, tenim veu, som subjectes, som creadores i som, reflexionem sobre nosaltres, no estem al servei d'un altre. La següent pregunta? Sí, jo era per a Eva. Has comentat ja un poquet, però és que estàvem buscant per internet, no? La teva pàgina web i hem vist tanta varietà de productes, de veres que es portes tu a sales al capdavant, et portes un equip a alguna persona. Jo tinc una locura mental. Perquè sempre vull fer més. I és que tinc unes llistes de coses noves que vull fer, però mai arribo a dir, perquè tinc pedidos, tinc que servir... És que es pot fer tant? Jo crec que es pot fer tant i tant tele, pots agarrar de coses així, ja és diferent a l'altra i tal. Ja, la pàgina web, la veritat, que si entres n'hi ha molt de producte. I ja et dic que tinc més idees. Sí, és que m'encanta. I com m'encanta, doncs... Jo crec que es veu ahí un poc reflectit. Que m'agrada molt la meva feina. M'encanta. Eva, d'alguna manera, malgrat que portes tu d'alguna forma tot el procés fins al procés final, no? Sí. Hi ha llibres d'espècies, no? Directament a la teva clientela. Però sí que, d'alguna manera, no? Tu expliques que la teva experiència als mercats, no? Sobretot als mercats d'artesania i medievals, t'ha fet d'alguna manera treballar, d'alguna manera en xarxa? T'has mogut els circuits, no? D'amistats, de dones artesanes, que d'alguna forma s'heu pogut recolzar mútuament, o vos ha sigut més fàcil, per exemple, arribar al mercat d'un poble perquè esteu dintre, no? O l'empresa vos té en compte, l'empresa que contracta les parades... A veure, en el cas de dones, jo crec que ahir no, ahir les contracten un poc per la teva feina. Normalment, en els mercats medievals intenten seleccionar un poc, primer, l'artesà,
i després igual ja van més rebenta. Què passa? Abans n'hi havia més artesans, cada vegada n'hi ha menys. Jo al principi quan vaig començar un poc, jo pintava la roba. Comprava la roba feta, confeccionava jo coses més fàcils i la pintava. Què passa? Que en els mercats medievals no em deixaven entrar perquè dient que això no era medieval. Tenien a lo millor parades més atractives al tema pues, més el cuir, l'espart, coses més típiques, més tradicionals. Però clar, un dia, com hi ha tanta poqueta artesania, a lo millor en xasta, que té molta gent que rebenta, directament estan tocant-me, però vale, que vaya, perquè es nota molt, jo tot el que tinc ho faig jo. Aleshores es nota molt, encara que tinga molt de colorit o siga això, es nota molt que és tot artesà. I en una fira, doncs pues, clar, queda molt bé. Això tot encara que quema mal, però no. No totes, eh? Algunes, a vegades el conviden. Ara per a festes del coll em van tocar, per favor, estem canviant el mercat i volem gent més artesana, artesana de la zona, que jo, sé, jo crec que estan canviant també un poc les coses. Es fan pagar menys, perquè si és el teu producte tot artesà, doncs ja pagues, doncs també està bé, te donen un poc de facilitat, perquè és molta feina. Clar. S'han aguantat tots els seus processos. Sí, a més. Sense suport, sí. No, suport, és perquè t'agrada. A veure, perquè moltes voltes si contarem les hores i tot, jo ho faig perquè a mi m'agrada realment. Passem a la següent. Hola, la meva pregunta és per a Aurora. Com a professora d'Història de la Música i de Música, acadèmicament has trobat molts referents de dones i les trasllades al teu alumnat? Sí, a veure, referents aixina de dones, a veure, en la història de la música sempre hi ha hagut dones compositores que han estat pues, sempre pues, amagades, no? O signant baix un pseudònim i ha costat a que la dona pues, fora coneguda. Però sí que com a professora intente donar a conèixer els dones compositores que han sigut realment tan bones com els homes, o han fet música excepcional. Doncs intente posar-los música d'aquestes compositores i que les escolten, perquè són brillants, sí. La meva pregunta és per a Josi. D'on sorgeix la idea de reapropiar una activitat feminitzada com és el brodat, per tant d'empoderar i reivindicar els drets de les dones? A veure, avui en dia, i des de ja fa unes dècades, com que vos he dit que les tècniques que engloben les belles arts s'han expandit i han entrat moltes, tot el que és art i tèxtil està ja completament acceptat del sistema, una forma més d'expressió i una forma més de la nostra societat, un altre element. Val? Dins de si, he de dir que no sempre el que és l'art, el tèxtil i el brodat, que seria una altra cosa, val? No sempre han de relacionar-se precisament en qüestions de gènere, però no deixa de tindre aquest component cultural tan marcat. Val? Com que el que jo busque és aquest canvi, val? Aquest canvi social un poquet i de consciència i de la nostra posició en el món, jo em vaig apropar al brodat precisament des d'eixa tradició de les dones, del brodat al servei de la casa, del brodat de la família, el brodat també en els estudis, val? Perquè una part sí que era igualitària, però després els homes una i les dones una altra. Doncs jo sí que m'apropi al brodat per aquesta perspectiva d'element que ens conforma la identitat de dones,
però li dona aquest canvi que és el que crec que pot aportar l'art, que és el canvi de visió, és a dir, que anem a brodar perquè ens ensenyen, que s'ho passen molt bé, eh? Vull dir, jo m'ho passe també bé i és com... vale, està xulo, està xulo. Però clar, jo dic, ja no anem a cosir o a brodar per a un altre. La funció de la dona ja no serà cosir per a la casa, ja no serà cosir per a tal, ja. Jo me'n vaig, passo un poc el que és la tècnica per a centrar-me més realment en el procés. Pues mira, quedarà millor o pitjor el que anem a cosir o a brodar, però lo xulo és que anem a fer una comunitat, un grupet, més o menys gran, xicotet, anem a compartir un espai un temps i anem a parlar-nos de les coses, que també és la importància de tota la tradició de cosit i de brodar, que al final, al ser una activitat per a dones, o que s'havia assignat a dones socialment, les dones el que feien era crear aliances, comentar-se les seves preocupacions, les seves motivacions, era realment teixir una xarxa d'amistat i de suport, no sols una xarxa teixida, física. Sí, i com a metàfora també, no se passa un poc també amb els aparells, no? Perquè també s'està recuperant aquest element, no? Arquitectònic, que un poquet ja ha passat a la història, perquè no anem ja a llevar, no? Ara ja el llevador, però sí que s'ha recuperat com a peça i element polític, perquè allí les dones compartien molt més que el llevador, no? Allí era on parlaven de les seues problemàtiques socials, on compartien estratègies, alternatives, i va ser un poquet aquesta resposta social o aquest canvi, no? Perquè a poc a poc hem anat sumant aliances. Passem a la següent. Estava per a Eva. I ja us dic que últimament vens molt més online que en fires i tal per el tema del Covid. Però sabries dir-nos si la teva clientela són més homes o dones? Sí, està molt clar, són dones. Sí, són dones. També tinc articles per homes, però és que els homes no compren igual. Les dones són més consumistes, jo crec. O els agrada més, i també ho enfoquen més a dones. El que passa és que després de la pandèmia jo també he començat a treballar un poc diferent sobre pedido. Entonces la gent em demana el que vol i jo ho faig. Seria un poc que si un home em diu, pues jo vull una camisa de tal tela, pues dic, vale, pues sí que te la puc fer. No tant que portes, o sigui, com ara no tinc que tindre una producció molt gran perquè tampoc hi ha tantes fides, el que faig un poc és sobre comanda. Jo tinc les teles, tinc el taller i aleshores van demanant un poc el que volen. Jo faig una prenda, faig la foto i a partir d'ahir ja em demanen la talla, ja faig el tallatge, un poc així. Però sí, estan tornant ja les fides i ja he de posar-me a fer l'estop. Has de preguntar? S'escolta? Sí. Esta va per a Mireia. Suposa una barrera cantar en València i ser dona en una indústria masculinitzada i amb una llengua predominant? Sí, clar. Sí, o sea, de fet, jo recordo quan mon pare, no, mon pare és una persona que és una persona pública, de Sintinyent, que sempre ha defès la cultura en València i tot això, però tot i així les pobres estan. I recordo jo que quan cantava en casa, no, o quan jo començava a fer les meves creacions, mon pare em dia, i no seria millor si ho feres en castellà? Perquè així ja tindries, se t'obriria més el ventall, no? N'hi hauria molta més gent que t'escoltaria i tal. Però és que arriba un punt en què dius, ostres, és que a mi me naixen les cançons així, no? O sigui, jo tinc altres que són en castellà, però la immensa majoria són en valencià, perquè és la llengua en la que jo em relacione, la llengua en la que jo pense, la llengua en la que jo somie. Entonces, clar, és la llengua en la que compose de manera supernatural. I amb el tema de ser dona i cantar en valencià, evidentment les... clar, van sumant-se, no? Van sumant-se. La Maria Mercè Marçal ja ho diu, no? En el poema de Tres voltes rebel. I bueno, ja, i evidentment, pues, en un món patriarcal.
que a més se'ns ha ajuntat en el País Valencià, no? que també forma part d'una Espanya que on hi ha un pensament també molt castellà, no, no? Centrista, pues evidentment, sí, sí. Pues, sense voler-ho, pràcticament forma part d'una lluita política. Següent. Sí, jo volia per a Lucy. Tal com anuncies en el teu projecte macroprecarització cultural, val? L'art és una, sabem que l'art és una professió invisibilitzada i per tant no molt remunerat. No? I més, més invisible per a les dones. La meva pregunta és, com tractes tu aquesta temàtica i com vius això com a artista? A veure, jo, això és així, val? Perquè abans quan hem parlat dels entrebancs, clar, no he dit que és, passa molt que l'art pareix que ha de ser una afició, vale? O si no ho portes a nivell professional, vale? Que fas de voluntariat sempre, vull dir, vivim en una societat capitalista, necessites menjar i necessites pagar-te el capritxo que és portar el quadre al concurs, que he dit abans, vale? Entonces, vull dir, les dones que socialment accedir a qualsevol lloc de treball on saben que està la bretxa salarial, el sostre de vidre i tot això, doncs clar, és un entrebanc més. Entonces, quan te fiques a crear, està clar que el projecte primer t'ha de naixer d'un impuls, vull dir, això anirà d'una forma o altra i no saps quin recorregut tindrà, vull dir, el faràs perquè necessites expressar-ho. Vale. Però a lo millor es queda una cosa més breu, que no vol dir menys important, més breu, però altres sí que necessiten exposar-se, sí que necessiten guardar-se quan crees obra física. I ahí al final és reivindicar els teus drets com a treballadora, vull dir, som treballadors precaritzats. I així n'hi ha molt també a dir, perquè a veure, per una part estan hi ha associacions culturals que és de professionalització en la que pues, si t'associes i parles de la... Primer parles de la problemàtica i tu on ho guardes i tu com ho portes i fem una furgoneta junts i portarem els quadres al concurs, vale? Però també, a més de compartir les experiències pròpies del sector, val? Com en altres sectors, pues estan, hi ha reivindicacions. No sé si vos sona el tema de l'estatut de l'artista, que és algo que és que... Bueno, és que això és una història molt llarga, vale? Però si no hi ha un mercat estable, vull dir, nosaltres som autònoms, i no hi ha un circuit de mercats com poden ser les fires d'artesania, més o menys, que també, vull dir, no és que estiga que sigui una cosa superestable, però n'hi ha més o menys un circuit crear. Així no n'hi ha. I si hi ha, és superdifícil arribar. Perquè tot aquell que creu en la teua proposta també està fent un vot de confiança i està fent una certa inversió. Vale? O està creient en tu. Els que creuen en tu és molt difícil. Primer t'han de conèixer, que ja és difícil. El que creuen de les xarxes, d'exposar-se, i això és una cosa. I després han de creure en tu. I això són moltes coses. També saps que et dic que al final, si l'art és un luxe, un capritx que fas en el teu temps lliure, una de dues, perquè o la teua vida és per a l'art, en el sentit que treballe del treball que me dona aliment, i les meues vacances, tots els meus caps de setmana, vull dir, no tindràs vida més enllà, i si no, simplement comences a dir, pues bueno, no pot ser sols això, o si tu vols que vagi, doncs bueno, unes mínimes condicions. I jo sempre ho dic en cultura, i això crec que estarem totes d'acord, dic el que ens agrada, si és que en un poc de suport que ens donen, en una mínima remuneració, t'anem a fer el triple, però és que és així, anem a donar-te molt perquè ens creguem el projecte. Però si no n'hi ha este mínim, doncs al final els projectes s'acaben morint pel temps. I això però hi passa també a molts. Ha passat a molts. Si en qualsevol sector és difícil, en l'art més encara.
següent. Esta és per a Eva. El teu estil em recorda la cultura africana. D'on et ve aquesta idea? I a banda comentes que intentes que els teus materials siguin de proximitat. On els trobes i com es conjuga això amb teixits wax? Sí, el teixits wax són els teixits africans. Bueno, primer que jo vaig començar a pintar, roba que comprava, posar en agullent, per si no en tinguin. La veritat és quasi tot de proximitat, menys les tames africanes que són de Senegal. Per la parella que tinc, que fa 5 anys vaig conèixer un senegalès i ara ja m'agradaven molt les teles, però a partir d'ahir vam començar a portar teles d'allí. Però encara seguisquen teles d'ací, d'ací d'on tinguin, o sí, de proximitat, perquè també es combina tot un poc, no sols gastar les teles africanes. És de veres que ara estic donant-li igual un poc més perquè el colorí que té i és per diferenciar-se un poc, també. Perquè no tot... A lo millor les lonetes les tinguen les més vistes... No sé, no tenen aquest colorit con les teles africanes. És un poc per això. Ja, aquesta és per a Mireia. Has creat la cançó de la campanya Estima'm bé, de la regidoria de Dona i Igualtat de Xàtiva. Com ha sigut l'experiència de compartir la teva cançó amb els i les adolescents? Creu que t'ha donat més visibilitat? Sí, sí, clar, per almenys per a la gent d'allí de Xàtiva d'una generació, no? Unes generacions. Sí que imagino que se'n recordaran prou de mi més avant perquè en els timbres, no? Vam anar allà i vam anar a tocar i crec que és com una espècie de 40 principals local, no? En el que estan allà contínuament bombardejant-los en la cançó de l'Estimambe, que per un altre costat moltíssima gent del seu voltant no sap ni quina és, no? O sigui, es generen aquestes incongruències sempre en el món este underground, no? Un poc així. I l'experiència, bueno, de crear això va ser molt bonic. Vas començar el fet de que me cridaren, a través de, precisament va ser a través de xarxa d'una col·lega que me va proposar a les dones que estàvem buscant algú que ho fera de la Casa de la Dona de Xàtiva. Aleshores ja com a que notaves tu que la xarxa anava movent-se, no? I res, entonces, va estar, la veritat que ha sigut el projecte més ben pagat que he tingut jo fins ara. I res, i va ser preciós perquè la cançó d'Estima'm bé, bueno, va eixir pràcticament de lo que eren lo que era la campanya pròpia d'Estima'm bé, amb frases que a mi em van ressonar, que les vaig voler adaptar un poc i tal, i vaig acabar fent la cançó a la meva manera. Em va ajudar moltíssim Pau Miquel Soler, que estàs així sentat. Okay. Em va ajudar molt, sobretot en la musicalitat, no? I després, bueno, Estima'm bé, hi ha que dir que hi ha diverses versions. Això no és la que se va quedar, la cançó que està a YouTube, però hi ha moltes altres inèdites que se van descartar, que també formen part d'un discurs més personal, més íntim, que no van agradar tant al principi perquè eren un poc més oscures, més tristes, podríem dir, no? O que tenien un altre tint. Però finalment es va quedar esta, que tenia un punt molt més ballable, tenia aquesta alegria, no? I aquest apegar-se que vas al llit en estima, bé, tiro-riro-rora, no n'hi ha manera de desapegar-te-la. I això era un poc la intenció, de fet, no? De que una cançó amb aquest tipus de missatge justament fora de les que s'apeguen i no que se t'apegui la de Chanel, no? Vull dir, que sense menysprear a Chanel, però sí als seus compositors. De fet, Mireia, jo crec que, bueno, sí que la campanya sí que ha votat les fronteres de la costera, no? Baida, a les llibres que han arribat, no? Als llibres que deies. Que guai. I per exemple, jo vaig estar
en alguns projectes de Lingüeduca Centre, que és el programa que té conselleria, i van traure la cançó com a referència per a posar-la, no? Per a tractar les mites de l'amor romàntic, per a fer-la contra, no? El dia del 14 de febrer. Clar, jo crec que és... Clar, és de veres que quantes cançons en valencià n'hi ha, no? O sigui, deuen haver-ne, no? Perquè cada vegada n'hi ha més dones que estem composant en aquest sentit, no? O fins i tot Mafalda, no? Que ja va més enllà del fet que siguem les dones les que ens preocupem per un amor millor i més sa, no? I això és molt bonic, però sí que és de veres que és una cançó. Jo crec que és una cançonaca. Jo vaig a dir-ho. està per Aurora. Respecte a la conciliació, la teua tasca és poder conciliar, és a dir, si respecte a les reunions que tens, les classes, els actes, com dus o d'adaptar-te als teus horaris familiars o de temps personal? Doncs, molt bé. La veritat és que jo des de sempre puc dir que he tingut un suport familiar molt gran, i, bueno, i està el meu home, també, que sense ell seria impossible, és el que em recolza constantment amb tot, és a dir, sense el seu recolzament i la seva ajuda, pues, seria molt difícil. Així, tot va avant, tot va avant. Crec que puc dir que el meu projecte és compartit, en tots els projectes que ronden en casa, són compartits. Per tant, bé, gràcies a tots i sobretot, la veritat que no tinc dificultat perquè, a veure, jo tinc dos xiquets menuts, encara estan en edat escolar i els xiquets estan acostumbrats a concert així, concert allà i sí, la vida de música. Però no, la veritat que no n'hi ha problema perquè, per això, tinc un recolzament molt gran. Pense un poc, des d'ací també, reconèixer, no?, eixa que les dones tenen que ser capaços també de tot això que volem, no? Del que volem. És important que nosaltres siguem conscients de tot el que volem, del que vulguem, en què vulguem treballar, què és el que ens apassiona. I trobar una figura en la que compartir la vida i que aquesta persona estigui disposta a recolzar-te i tu a recolzar-lo a ell, és fonamental per a poder portar endavant els projectes. Sí que jo he tingut molta sort. També en ma casa igual, ho he vist, en ma casa n'hi ha hagut sempre moltíssima igualtat i penso que això ha sigut una sort en la meva formació. I també per a l'elecció de la meva persona de companyia de vida. Però això també és un treball de la dona. Tenim que saber què és el que volem i negar allò que no volem. Importantíssim perquè les relacions són un gran part del que som nosaltres, sí, sí. No? Aleshores hauríem de trobar les fórmules que de vegades no està fàcil, no? Perquè trobem moltes referències de males relacions, sí. Però poques formes d'estimar bé, no? Per això. Mireu, vaig a contar-ho perquè penso que és important. Mireu, jo la vida de músic, com he comentat, és una vida plena d'assajos, plena de fet, hi ha una camiseta típica que posa no puc i tinc assaig. Pues la meva vida s'ha basat en això, en assajos constants, en convivències, cursos musicals i compartir parella des dels 14 anys. És a dir, ho dic perquè també és important que a lo millor us sàpiga, no?, la societat, de dir, quan uno lluita pel que vol, no hi ha res impossible. No? A veure, crec que des del respecte que ens hem tingut sempre s'ha pogut portar endavant tot. És a dir, jo tinc les meves aficions, ell tampoc té les seves aficions, jo el respecte a ell, ell m'ha respectat a mi, jo he tingut constantment cursos i tot, ell mai m'ha prohibit res, per suposo no estaríem junts avui en dia, sí, de les... és així, eh? És així. Per tant, també és un poc una feina d'uno de dir, què és el que vull i què és el que no, i tindré-ho molt clar. És veritat que n'hi ha edats complicades, és que és tentador, no saps bé el que vols, però
tenim que estar decidits i lluitar per allò que ens agrada i ens apassiona. Perquè si realment vostè és una persona que respecta i que valora, heu d'anar tot unit. De fet, jo vos dic, normalment trobem les històries contràries. Tinc amigues, hem tingut amigues, companyes i tot, i he viscut relacions complicades, però no és el meu cas. Jo vos dic, el meu home i jo estem junts des dels 14 anys. I en una vida de música això és molt complicat. Tot de manera. Sí, següent. S'ha escoltat? Sí. Això estava per a Eva. És possible la conciliació familiar i laboral amb aquest projecte i com? Un poquet també dir el mateix que, bueno, jo tinc un munt de recolzament per part dels meus pares, perquè també amb dos xiquets que jo m'he emportat a les fires i s'han criat ahí, clar, doncs com ja diu, estan acostumats, estan adaptats. Conforme van creixent, doncs es agrada menys perquè ja tenen un poc més el seu, saps, tenen els seus amics i ja no volen anar tant i treballar tant. De tirar, doncs és una altra cosa, per què no vas a treballar en una fàbrica? I diu, no. I dic, si no, en una fàbrica jo no podria anar a l'escola per tu. Saps, jo entre setmana tinc molt de temps, més per a ells, a lo millor. I després, cap de setmana sí que és de veres, bueno, és que ara la pandèmia ha canviat tot, però abans sí que quasi tots cap de setmana jo eixia de fira. I bé, podien vindre alguna o altres que es quedaven amb els meus pares. I bé, després en casa molt bé, estan acostumats, inclús a vegades m'ajuden. No, mama, sí, ja en el puño les bolses. El puño por de arte, després, ahí va, i el banyes algo. I, saps, ells m'ajuden, però no sé, ho han vist des de sempre, entonces estan un poc acostumats. A veure, sempre que em falta. I això. Ara jo. Jo la pregunta la tinc per a Mireia. Ens has contat un poc del respecte a les dones, no? Però volia a veure si podies entrar un poc més en com tracta el món musical a les dones, no? Mm-hmm. Quines contractacions, quina visibilitat tenen, no? I com a activista en aquest àmbit, quines reivindicacions esteu fent? Pues, mira, m'agrada molt que me facis aquesta pregunta perquè al principi, quan he contestat, després em va pensant, ostres, si m'ha oblidat d'això, diria l'altre. Dic, que amanida que m'ha quedat aquesta pregunta, no? Primera, la resposta. Pues mira, sobretot els prejudicis, no? Els prejudicis primers del públic quan veuen, que això és el que afecta a tot al final, prejudicis del públic quan veuen un cartell un nom de dona, no? Tu vas a veure un concert d'una dona i automàticament mogolló de coses al cap. Va ser algo super lento, va ser algo que va ser com molt femení en tot lo peyoratiu que el patriarcat clava aquesta paraula, no? Entonces és com que ja te trobes en ixe això, no? Entonces, la gent que programa, a no ser que tinga perspectiva de gènere, o que hagis sigut capaç a través de molta escolta, és a dir, que la teva música siga la típica pesada que ha sonat per mogolló pues, i hagis pogut transgredir ja i ser prejudici primer, no? I sàpiguen que volen, poden fer diners en tu, no? Perquè si passava és una indústria. Si estàs, si te mous a aquests nivells, sí que te contraten fàcilment. Però si no, claro, la pelea passa per mostrar el que tu fas i defendre-ho damunt de l'escenari cada vegada d'una manera el més digna possible perquè aquests prejudicis passen a un segon pla. És com una xicoteta lluita diària, no? I les reivindicacions que se fan, doncs, bueno, estan col·lectius que avui dia ja no existeixen però que han sigut molt potents en el seu moment, com Fusa Activa, per exemple, no? Fus Activa, jo també vaig estar allà, i una de les coses que reivindicàvem era la presència de dones en un dels escenaris i baix dels escenaris, és a dir, a nivell de tècniques, de so, a nivell de... no, que se donarà visibilitat també a les programadores, a les managers, a les tècniques de llum. Jo mateixa he sigut colla
La colla és la figura muntadora dels escenaris. Jo soc colla, era un munt d'homes, era completament... I no m'enredaré així contant per les experiències masclistes que he viscut, perquè no han sigut poques. I n'hi ha dones i que se dediquen també a muntar escenaris. I això pues, és una gira laboral també que existeix i que tampoc se coneix, no? I tot per això, perquè no com que és un món, vull dir, molt abastat, està fa compte, per els homes. Però bueno, la reivindicació ve a ser això, la de visibilitzar, la de motivar, no? A aquelles dones que sí que ho senten, que els agradaria, que sapiguin que és una via també de laboral. I a, evidentment, recolzar-nos entre nosaltres i a fomentar que a través d'aquesta visibilització hi ha un banc en internet, no sé si conegueu, crec que és un Excel, en el que hi ha un munt de dones que han volgut apuntar-se en el seu dia, instrumentistes, cantants, DJs, tècniques de so, managers i tal, que estan ahí poquet a poquet clavant-se per a que la gent puga accedir a ella. Crec que, no sé si estarà activa, imagina que sí, però bueno, imagina que clavant fos activa banc de músiques, és molt probable que ho trobeu, i si no està, crec que seria molt interessant recuperar-ho. Entonces, bueno, les reivindicacions van un poc per ahí, per el foment, no sé, a la música feta per dona, rebentant un poc els prejudicis i els previs que eviten que molts estils distints es mostren. Que res a tu. Aquesta és per Aurora. A veure, nosaltres vivim en pobles on es celebren els molts cristians i jo, que soc festera, estic sempre veient les bandes de música dirigides per homes. Entonces, m'agradaria saber si tu coneixes a dones que dirigisquen bandes i orquestes, i apuntaria de manera personal que m'agradaria veure algun dia desfilar alguna banda dirigida per una dona, perquè jo no n'he vist. Pues de banda sí que conec a Esther Soler, que està de directora sí, en la banda de la població, i d'orquestres sí que conec més dones, però el que és de banda, per això dic que és un món que s'ha d'encara ampliar més. D'orquestra està Imamateu, està... Bueno, a nivell més d'ací de la Comunitat Valenciana. Després d'internacional ja n'hi ha més. Bueno, tot el món coneixerà Irma Xara, m'imagine, Virginia Martínez, Per a mi, sí, hi ha associacions de dones a l'art visual que reivindiquen la visibilitat i contratació de dones? I si hi ha, quines són les seves reivindicacions? I si no hi ha, creus que serien necessàries? Sí que hi ha. El que passa és que, de fet, jo soc sòcia, és de l'única associació que no és en àmbit ni local, ni comarcal, ni del País València, vull dir, és de l'estat espanyol. I a mi m'ha... Jo que me sent tant el territori, la cultura, que hem de treballar per nosaltres, i a mi m'ha vestit amb les meves contradiccions per fer-me, no? Perquè... Però sí que ja són necessàries i funcionen bé. Jo, per exemple, estic en MAP, es diu Mujeres en les Artes Visuales. És que tinc un paper, no estic activa en l'associació en quant a encapçalar projectes, però la meva experiència és que funcionen molt bé i som molt transparents a l'hora de fer convocatòries internes, que això és molt interessant. Primer, que quan busquen algú que s'encarrega d'un projecte, hi ha un procés de selecció i una remuneració, que dèiem abans, ¿vale? I a partir d'ahir anem a fer la festa gran. ¿Vale? I després, a partir d'ahir, clar, el que tens és una xarxa. Són artistes, crítiques i comissàries. Galeristes estan més bé professionalitzades per el que és el sector econòmic, ¿vale? Pel negoci. Si en... Pues això, en fet,
este pack. I llavors va haver una comissària i hi havia un correu a totes. Estan territorialitzades per les autonomies. ¿Vale? Diuen en València, cada el País Valencià té el seu òrgan, té la seva delegada encarregada, i llavors diuen València, País Valencià, que no diran País Valencià, ¿vale? Però... Diuen València, demà soc tal, soc comissària, vull fer una exposició d'aquest tema. Qui estaria interessada i feu-me arribar les propostes. I la veritat és que serveixen. Serveixen perquè és una forma de suport i perquè a més que les sinergies, vale? Que tampoc és que no hem de tancar, vull dir, la cultura, defendre la cultura pròpia no és més prear cap altra, vale? Vull dir, totes estem juntes i totes estem influenciades i la nostra identitat està una influenciada per l'altra. Però t'he dit una altra cosa, però ficant-me més en el paper de comissària, que abans ho he dit un poquet, que per exemple les dones moltes se presenten, ¿vale? Però no arriben a estar, poden estar seleccionades, però a mi se manca i vull dones, estaven seleccionades en exposicions, perquè és que mon pare està ara malalt i no puc. Pues bueno, però clar, vull dir, estàs cuidant-ho tu, el teu germà no el cuida, ¿vale? Bueno, la millor en este cas sí que el cuidava, ¿vale? No ho vull personalitzar. O el mateix, és que ara tinc un volum de feina molt gran i no puc. Pues bueno, ni una feina més estable, més tàrcia, pues bueno, no passa res. Llavors, totes les iniciatives i totes les organitzacions que cuiden l'art en clau de gènere són necessàries. He de dir que més que no cuiden, que no tenen un caràcter de gènere marcat, no funcionen igual, fins així. Bé, per anar finalitzant, ens agradaria que donàreu d'alguna manera algun consell, o sigui, alguna idea, alguna proposta a una dona que estigués pensant a agafar un càrrec de responsabilitat, desenvolupar el seu projecte personal i de vida i professional, obrir el seu negoci a un territori com la nostra comarca, com la Vall del Vall. Comencem per Eva. Si era que donaves alguna idea, no sé, algun consell, val? No sé, per a donar consells, però sí. Que facilitaves el camí d'alguna manera a alguna dona que estiga pensant en emprendre el seu negoci, en dur endavant el seu projecte, yeah. En assumir com a Aurora en el seu dia, no? Un yeah. Projecte, una responsabilitat dintre del seu àmbit, no? Que era major i a la qual no estava acostumada ni tampoc trobava massa referències. Què li diries a aquesta dona? Primer que res, crec que vivim en una vall que som afortunats. M'agrada, no vol dir que per això no pugues obrir-te portes. A lo millor sí que ella comentava, no? Jo sé, que per al tema més de la... sí que necessites a lo millor un circuit més de llocs més grans, no sé si et referies un poc o ho entes així. Sí, però sí, com avui en dia, o és que jo m'ho veig ara molt així amb el tema online, o el tema de les redes socials, pots arribar a tanta gent. Jo el primer que diria a algú que vol emprendre és que agafa les coses a poc a poc. No puc començar una de ara va, ai, ara. No, perquè crec que tot té un començament, i tu mateixa t'ho has de creure i que ho has de disfrutar. Si tu vas a fer alguna cosa que no ho disfrutes directament, ni que ho penses. El més important és que ho disfrutes, el que vulguis fer. Emprendre, muntar un negoci o... Clar, perquè estem parlant de formes de vida. Però a mi és una forma de vida, no és realment sols un negoci. Perquè a mi m'agrada tant que m'involucra en tot. No sé què, li diria més o menys això, que si ho disfruta i que vagi a poc, que no anant a... Com hi ha gent que diu, no, doncs faig un préstec i tal, i vol que en seguida m'ho creixis, no, és que jo crec que així no poden anar bé les coses. Jo crec que hi ha que anar a poc, i tu també vas veient un poc el teu camí,
perquè a vegades les creacions tu t'adaptes un poc. Jo, en el meu cas, els clients i van dient i tu vas canviant i vas transformant un poc, depèn de temps, depèn de cada moment. Vas adaptant-te també. Sí, a les necessitats. I vas canviant. Quan vas començar a pintar i després estava ja pintant la tortugueta ja estava... Aunque tu també a vegades necessites anar canviant. I vas creant i vas fent coses diferents, i vas introduint coses noves, i vas veient si funciona, però això no pot ser tot d'un dia per a un altre. Jo realment porto 20 anys. I espero que molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Sí. Gràcies a vosaltres. Mireia? Pues jo diria dos consells. Uno ja es va per la línia del que ha dit Eva, eixe creixement progressiu i lent i natural. Però segon, uno que per a mi, fa 4 dies que trasgredit, que ha sigut a l'hora d'incloure la nova gent en el projecte, no? A l'hora d'incloure una banda, que és aprendre a confiar, però no només confiar, sinó saber quines persones vols que t'acompanyen. I una volta les has triades, confiar. Confiar i no deixar-te dur per la por al punt de bloquejar-te o de bloquejar-les a d'elles, no? O que... jo això por l'he tingut i ha sigut quasi com un aprenentatge vital, no? Que important és també aprendre a soltar i a confiar i a dir, bueno, tinc clares les meves coses, sé per on vull anar i no vull perdre el meu projecte ni el meu missatge, però a partir d'ahí les persones noves que clave que siguin de confiança, amb la suficient... no? He de ser assertiva, no? A l'hora de dir-li a una persona, pot ser, mira, no vull que estigues en el meu projecte per això, per allò i per allò, perquè no busquem el mateix i ja està, simplement. Però a les que sí que continuen al teu costat, donar-los aquest espai, aquesta confiança per al que elles també aporten. Molt bé, gràcies, Sofruta. Doncs jo, a veure, crec que li donaria com a consell, per dir d'alguna manera, que a lo millor es fera unes preguntes abans de agafar una nova envergadura en el projecte o en el que vaig a treballar. A lo millor que es preguntara si ese projecte li motiva, si està disposta a formar-se o a créixer acadèmicament o en l'àmbit que siga per a millorar-se i fer millorar, i si realment és positiva, no? La resposta és que sí, pues, li aconsellaria que avant, sempre avant, perquè si realment és el que és i apassiona, pues, té que tirar endavant el projecte. Moltes gràcies, Lucía. Pues, a veure, Rishna Kun m'ha ajudat a més. Pues, com bé has dit, t'ho has de creure molt, i has de saber bé el que vols i envoltar-te de la gent que realment te va recolzar. Bueno, jo també volia saludar el meu xicó, que està per ahí, perquè totes han saludat. Vull dir, part fonamental, ¿vale? És que si no, és el que vosaltres heu dit, no pots compartir la vida si no compartixes aquestes coses. Entonces, creure-te molt, agafar-te també amb molta paciència, el que deia Eva. I jo també, els projectes, dius, això és un projecte, és un any, és que un projecte són molts anys, a lo millor entre 3-4 anys, si no és un projecte, no es consolida, ja n'hi ha tant per aprendre, és un llarg recorregut, ¿vale? I també el que deia Mireia de saber confiar i saber delegar, perquè també crec que no podem fer-ho tot. Dir, entenc que va el que vols dir, i de que a tu t'agrada dir, i perquè tu tens allà i la vols transmetre, però també has de veure que arriba un moment que dius, és que aquesta part, pues, vale, vaig a confiar en una persona i a veure pues, què m'aporta, per supost, has de tindre la total confiança per a poder fer-ho, no? I això és algo que per exemple, en el meu sector passa molt. Acaba sent molt personalista
i dius, és que, i és que al final dius, no vull ser tan personalista, que m'aporten, és com per exemple, i estava parlant més bé de gestió de xarxes, editar un vídeo, som que t'ho edite jo, vale? Vull dir, busca algú que t'edite un vídeo, que confies i que t'aporta el seu, o edita en un catàleg. Però per exemple ja en el que són projectes, en Brodant la Revolta també, vull dir, jo tinc una idea, però les persones que participen, les dones que participen, i jo me la mostro, que és que jo no tinc el llibre màgic amb totes les solucions, i així és com creixerem, i així és com requerirem la societat. I això. Gràcies per tot. Moltes gràcies a vosaltres també, gràcies a les persones que heu vingut, per últim. Ens agradaria si volíeu aportar alguna coseta breu i si el públic vol fer alguna pregunteta, també esteu atents. Jo volia fer una reflexió de tot el que està dient. Hola, sí. Jo com a emprenedora també, a part de tot el que heu dit, no? Crec que n'hi ha coses que tinguem com una motxilla molt pesada com a dones, que és que les coses no tenen que ser perfectes, i perquè avancen no tenen que ser perfectes i aniran millorant i aniran tal. I per l'altra és la valoració. Crec que és superimportant posar-te davant de persones que sàpien valorar el que fas. Perquè és molt fàcil, no sé, n'hi ha un conte molt xulo de Jorge Bucay que parla d'un anell o algo així que té que anar al fill, té que intercanviar-lo en un mercat. I son pare diu, i què t'han oferit? M'han oferit una moneda, a l'altre m'han oferit no sé què. I va un especialista i li diu, això val, i un munt, no? Aleshores, saber que no tot el món té potestat sobre el que tu fas. Entonces, jo com a emprenedora, això per mi és un punt super important, el aprendre que no té que ser perfecte, que no tot el món, no l'opinió de tot el món és vàlida, i n'hi ha que agafar les opinions que aporten i les que no aporten, pues deixar-les passar. I després lo de l'equip, superimportant. Jo, per exemple, la meva sòcia, jo sé dir-li a ella, a les coses que no està valorant-se, ella sap dir-me a mi. I aquest punt de solidaritat i de revaloració, per a mi, ha sigut un camí superimportant. Jo sola no ho havia pogut fer. I res, això com a... I que al final és tirar-se a la piscina i aquesta cosa de que en el món rural no es poden crear coses, jo crec que internet ha trencat totes les barres i totes les coses, no? I estem en un món desenvolupat que podem fer moltíssimes coses. Entonces, això ha animat a tot el món, que jo és el millor que ha fet la meva vida, la veritat. Alguna coseta més o aportació? Gràcies a la taula. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra sinceritat, per les vostres paraules, per ser referència i per a moltes un mirall, no? Que obri camins, encara que difícil ja prendre abans, no? Però bueno, si ja ho heu dit abans, no? Si d'altres no haguem de transitar abans per aquests camins, per a nosaltres seria molt més difícil, no? I portem amb aquests testimonis de primera mà. Moltes gràcies per participar en la campanya i esperem que, bueno, que podeu molt per la comarca i que la gent pues cride i vinga a saber més dels vostres projectes i pugueu aportar la vostra experiència vital i professional en molts més àmbits. Moltes gràcies a vosaltres.